Yes, yeah. Jo, Manacor i ho som, perquè me va tot ja néixer a Manacor, il·lustre, crec que ho són al pis, però de moment el currículum no diu que n'hi hagin fet, per tant, il·lustre. Deixa una cova. És important, no? Deies, diuen, que l'epitafi de la... No, no importa. Me sentiu bé? Sempre millor, però bé. Entra, ja, que li vaig dir. Millor. Sí. Si està preparat perquè te'n vagis en fora, no perquè te'n vagis en fora. Val, li deia, escoltes el... Faré la conferència de dret. Diuen que l'epitafi de la tomba de Groucho Marx diu disculpa que no m'aixequi, jo que ara estic viu. M'aixequaré i de més estaré més còmode. Quan xerram de Ferrot i Rius, i això ho solen fer des de dissabte de cada mes, o el que ens agradaria que fos el museu de Ferrot i Rius de Sant Gervió, expliquem a la gent que ve que per nosaltres lo important és transmetre sobretot el que representa el Ferrot i Rius, és a dir, el valor simbòlic del Ferrot i Rius. I representa un canvi social i econòmic impressionant per tot Europa i posteriorment per tot el món i també per Mallorca. Per tant, jo m'agradaria enfocar la conferència i la xerrada d'avui intentant explicar la importància que va tenir el Ferrot i Rius per Europa i també per Mallorca. Això és la primera part. I la segona, veure com si val la pena transmetre aquest missatge, si val la pena transmetre aquesta virtut que va tenir el Ferrot i Rius en tot el bo i en tot el dolent que va suposar aquella època per nosaltres i com havíem de transmetre. I aquí és on entrant de plen el projecte Ferrocaip. Però per començar la conferència, hòstia, si pots anar passant, m'agradaria començar amb aquesta diapositiva, és una estació de Londres i de qualque manera m'agradaria fer-vos entendre, a veure si som capaç de fer-vos entendre es Ferrot i Rius com, diguéssim, com a element que canvia Europa. Pots passar? Mireu, ens entretendrem una estoneta en aquesta diapositiva per explicar dues coses. La primera, veure quins són els canvis més importants que hi ha hagut a la història, un dels canvis més importants que hi ha hagut a la història de la humanitat, i després entendre bé el que és el concepte de Ferrot i Rius. Per després veure el Ferrot i Rius que nosaltres vàrem tenir a Mallorca, en què participa i en què no, d'aquesta definició en qualsevol zona del Ferrot i Rius. Diuen, segons quins historiadors, i com sabeu tots allà fa amb el que ens interessa de les coses, i això m'interessa aquesta visió, diuen segons quins historiadors que a la història de la humanitat hi ha hagut dos grans canvis, possiblement n'hi ha hagut més, però n'hi ha hagut dos que han estat molt importants. El primer se va donar entorn, això depèn de la ciutat d'Europa, entorn a l'any 5500 abans de Crist, que va ser la aparició del Neolític. Què va passar aquí? Que els homes i les dones d'aquell moment aprenen a cultivar la terra i a guardar els animals. Per tant, això els permet proveir-se del seu propi menjar i no haver d'anar d'un lloc a l'altre en què els has bufal, en què els has animal, per poder menjar. Per tant, apareix el sedentarisme. La societat d'aquella colla, com que ja cultiva i té animals per menjar, no necessita anar d'un lloc a l'altre. I això va suposar un canvi radical o el que era la societat d'aquella època, el que és la història de la humanitat. L'altre gran canvi apareix entorn a l'any 1760, més avant, que va ser la primera revolució industrial. Aquí apareixen, canvia tot el concepte econòmic, el concepte productiu, i si fins en aquell moment la gent vivia bàsicament d'estiamp, a les ciutats hi havia petits comerciants i petits artesans, a partir d'aquest moment neix el concepte de fàbrica. I això, primer, permet augmentar molt la demografia, fer un canvi demogràfic, la gent ja no viu
tant en el temps, sinó que viu a la ciutat, apareixen noves classes socials, proletaris, burgesia, i el que és el comerç s'expansiona, se multiplica per tota Europa. Evidentment, amb el temps, veurem que hi ha hagut altres canvis, producte d'aquesta època, no tan bons. Avui a Madrid se celebra la cimera del canvi climàtic i, evidentment, aquesta situació se comença a generar en la revolució industrial. Per tant, per lo bo i per lo dolent, la revolució industrial és un puntal a la història de la humanitat. Evidentment, també ens va permetre disminuir la mortalitat infantil, augmentar l'alfabetització, millorar la capacitat econòmica de les persones, tot té coses bones i dolentes. Què pinta el ferrocarril en tot això? El ferrocarril va ser una eina bàsica perquè es pogués desenvolupar la revolució industrial. Per què? Perquè permet dur les matèries primes fins a les fàbriques i treure els productes elaborats de les fàbriques. Per tant, primer concepte, l'aparició de la revolució industrial i el ferrocarril com un element clau perquè s'adonés, això va ser un punt d'inflexió a la història de la humanitat. Segona qüestió que ens planteja aquesta diapositiva. Quin és el concepte? És a dir, què és un ferrocarril? Perquè moltes vegades xerrant de ferrocarril, de tren, i ens ve s'imatge una locomotora enfilada amb una sèrie de vagons o de cotxes a darrere que ens pot caure més o menys simpàtic. Però això no és el concepte de ferrocarril. Els anglosaxons diuen que va ser necessari que s'ajuntessin quatre elements perquè el ferrocarril fos possible. El primer va ser un sistema guiat, és a dir, els carrils pels quals hi circula un tren. Aquest element ja el trobam molt abans de la revolució industrial. La primera línia, que se diu que va ser, en fi, un precedent del ferrocarril, va ser la línia de Diolcos, això és a Corint, no sé si heu estat, qui és l'estret de Corint. Hi havia un camí de pedra on hi havien fet tots sols, i perquè tots sols hi circulaven vagonetes de fusta que ajudaven a transportar barques, o barcos. Allà hi ha una recreació. Per tant, com antecedent del ferrocarril, bueno, ja el trobam l'any 600 abans de Crist. Segon element necessari, l'aparició de la màquina de vapor, d'una nova font d'energia. Aquesta font d'energia és clau per les fàbriques, per la revolució industrial, l'inventen Watt l'any 1712, i posteriorment s'aplica aquesta nova font d'energia en el moviment. Se posa aquesta màquina de vapor damunt rodes. Apareix el concepte de locomotora. I a més, són necessaris que apareguin dos elements més. Un és el concepte administratiu de concessió administrativa, pel qual els estats donen el dret d'explotació a les companyies privades de béns públics i, a més, permeten l'expropiació de terrenys necessaris per fer les línies. I un quart element, que és el concepte de transport públic aplicat a la mobilitat. És a dir, els governs consideren el transport com un bé, com un element públic, un servei públic, i estableixen una sèrie de criteris, de preu, de freqüències, etc. Aquests elements per separat ja els ha trobat molt abans de la revolució industrial, però tots quatre s'ajunten i permeten fer el ferrocarril a una data molt concreta, que és l'any 1830, que és quan se construeix la primera línia comercial entre Liverpool i Manchester. Per tant, aquest és el concepte de ferrocarril. Podries passar. Perquè vos faceu una idea de la importància que va tenir el ferrocarril, el primer tren, la primera línia, han dit que era 1830 Liverpool a Manchester. Mireu l'any 1900, en els diferents països d'Europa bàsicament occidental, més Rússia, l'any 1900, és a dir, 70 anys després, s'han construït 271.000 quilòmetres de línia. I no és tant l'importància de la construcció
de totes aquestes línies, sinó la que hi circula per aquestes línies. I què hi circula per aquestes línies? La revolució industrial. I què representa la revolució industrial per a Europa? Un nou model social i econòmic que canviarà radicalment la manera de viure i d'entendre la vida que teníem fins en aquell moment. Diuen els historiadors, això ho deia molt un amic meu, en Carles Salmerón, un gran estudiós de tot el tema del transport, que va ser la major inversió que hi ha hagut mai en temps de pau. Ja sabem que en temps de guerra hi ha molta inversió bèl·lica, però en temps de pau, sense dubte, el ferrocarril va ser la major inversió civil que hi ha hagut mai, pràcticament segur, a la història de la humanitat. Per tant, passam de 60 quilòmetres a l'any 1830, 70 anys més tard, 270.950 quilòmetres. I aquí neix un nou concepte, el concepte de la mobilitat. Si fins en aquest moment la mobilitat, és a dir, la capacitat de moure't-se, la necessitat de moure't-se de la gent d'un lloc a l'altre era molt reduïda, a partir d'aquest moment mos costarà molt, molt manco. Per tant, neix aquest nou concepte de mobilitat. Fixeu-vos, si heu volgut posar aquest mapa, han dit que la primera línia entre Palma i Inca se va construir l'any 1875. Fixeu-vos, l'any 1870-1879, la quantitat de línies que ja hi havia a Anglaterra. Perquè vegeu, sabia que va fer el ferrocarril expandir-se per tot Europa. Fixeu-vos que sobretot són especialment concentrades a les zones on hi ha carbó, les zones carboníferes, i a les principals ciutats de Gran Bretanya. Pues he volgut posar, això és un mapa d'Inglaterra, no sé si ho veus. Bàsicament d'Inglaterra, arriba fins a Escòcia. Fixeu-vos amb aquestes dades. I imagineu-vos, sobretot, no vos quedeu només en la xifra freda, sinó imagineu-vos l'impacte que devia tenir, o que van tenir aquestes dades, damunt la societat anglesa. Increment de viatgers. L'any 1840, 20 milions de viatges a Gran Bretanya. 1911, és a dir, 70 anys després, 1.300 milions. Neix el concepte de mobilitat. Per què? Perquè la gent realment se comença a moure. Mireu aquesta diferència. Increment de viatges per càpita, és a dir, si dividim aquests viatges pel número de persones que vivien en aquell moment a Anglaterra, tenint l'any 1840, cada persona feia 0,6 viatges cada any, és a dir, anava a veure la padrina si se moria i poca cosa més. A l'any 1911, 32 viatges per persona i any. Pensau en l'impacte social que té això, d'una societat que pràcticament no se mou a una societat que no s'atura. Aquest mapa d'isocrones, això són les línies que mos defineixen els temps que està per anar de Londres a qualsevol d'aquestes ciutats. Si volíem anar a Birmingham, estaven 10 hores. Si volíem anar a Manchester, 20. I si volíem anar a Newcastle, quasi 40. Quasi res. 40 hores són pràcticament dos dies de camí, se'ns aturen molts. Això quan ho recorríem a 9 milles per hora, que era la velocitat mitja d'una diligència. La velocitat mitja del tren, en aquell moment, eren unes 40 milles per hora. Podien arribar a l'any 1911 unes 40 milles per hora. Mireu quan se redueix. Per anar a Birmingham, a veure la tia, no estan 10 hores, sinó que n'estan 3. I per anar a Newcastle, no estan 40 hores, sinó que n'estan 7. I aquí no només neix la mobilitat, sinó que neix la mobilitat per un motiu que fins en aquell moment segurament era ben escassa, que és la mobilitat que usada per soci, és a dir, el que avui en dia deim turisme. En conclusió, podem dir que el turisme també va néixer a partir de l'expansió del ferrocarril. M'agradaria que anéssiu retenint totes aquestes informacions, en llarg de moment són un pati espesses i vos promet que aterrarem a Mallorca d'aquí no massa,
per captar la importància que va tenir el Forrat i Riu per Europa i també per Mallorca. I després traslladarem tot això a Mallorca. Bé, i aquí tenim una foto dels inicis. Això crec que és llum major, si no vaig errat. Va passar Sebastià. Ens trobem una Mallorca preindustrial on la gent, ben igual que la que hem vist a Anglaterra, pràcticament no se mou molt poc, i no se mou no només pel temps que estàs arribant d'un lloc a l'altre, sinó per les condicions de viatge. Mirau el que diu Sergio de Lluís Salvador es diu Balearen. Inmundos y sucios vehículos, con dos y tres y hasta cinco caballos y cuatro ruedas, que atienden al correo entre las poblaciones principales y Palma. Están pintadas de color amarillo, mancueros no negros, llevan pequeñas ventanas y en su estrecho interior se apretujan hasta una docena de personas. Qualsevol viatjava amb aquestes condicions. I aquest comentari que va sortir a l'Isleño, que és una revista de 1874, una revista d'aquí, el infeliz que tiene que trasladarse de Manacor a Palma subirá al carruaje a las 12 de la noche y después de las incomodidades consiguientes llegan a su destino a las 7 u 8 de la mañana, estropeado por falta de sueño y muerto de cansancio. En Palma tendrá que despachar sus asuntos y si a las 2 de la tarde no se haya dispuesto a partir, tendrá que esperar otro día a menos de ser colocado en un carro a modo de fardo y pasar en él la noche en movimiento. Habrá perdido dos jornadas porque al otro día de llegar a su pueblo, es decir, Monacor, no estará ciertamente muy dispuesto a trabajar. Nada decimos del peligro de una insolación en verano o una pulmonía en invierno al subir a pie las empinadas cuestas de Algaida, porque yo digo, los carros de diligencia y de pujar buida, porque no, el treball no donava important. Per tant, imagineu-vos les llanes de tenir la gent de viatjar amb aquestes condicions. Per turisme no hi viatjava. Bé, i donada aquesta situació, torna l'any 1940, a Espanya ja se comença a xerrar d'implantar el ferrocarril, l'any 48 s'implanta el Barcelona-Mataró, el primer ferrocarril de la península, el primer ferrocarril espanyol en aquell moment va ser és de l'Havana a Cuba, i l'any 1852 el governador civil, en Josep Manso, ja fa una reunió de notables per donar-los a veure què troben si començàvem a pensar a posar un tren a Mallorca. Entre altres coses perquè el govern de Madrid dona ordres de sondejar la població per veure què en fan. Hi ha dues lleis importants, una a l'any 55 i l'altra a l'any 68, que determinen la construcció de ferrocarrils a Espanya. La primera intenta afavorir molt el que són els ferrocarrils a través de concessions administratives, recordeu el concepte que veiem abans, i la subvenció de part de les línies, el govern en aquell moment hi destina que tenen 440 milions de pessetes, a creació de línies, i després, l'any 68, promulguen una nova llei de bases general de legislació d'obra pública, que és una llei molt més liberal, que diu, bàsicament, tot any que vulgui fer transport ferroviari, que en faci. Però s'ha de sostenir per ell mateix. Bé, hi ha una sèrie d'intents, primer de Germán Gispert i també d'en Paul Bobby. Paul Bobby era un senyor, un enginyer d'Amsterdam, que entre altres coses va fer feina en el Prat de Sant Jordi per la dessecació, a Palma per tema d'aigües, i també va fer un projecte per implantar el tren en Mallorca, juntament un altre intent va ser el de Germán Gispert. El Germán Gispert va presentar dos projectes, un l'any 54 i l'altre l'any 56, el segon d'ells en via ampla, no en via estreta, com van tenir finalment, sinó en via ampla, i entre altres coses preveien que l'accés a Manacor
se produeix a través de Santa Maria, és a dir, Santa Maria, Sant Eugeni, el Llai de Montuïri, Vilafranca i Manacor. Aquests primers projectes eren així. Però no va ser fins a l'any 71, quan se constitueix la Companyia de Ferrocarril de Mallorca i apareix el que va ser gran protagonista de la implantació del ferrocarril, que va ser Eusebi Estada. Eusebi Estada defineix, compra el projecte dels germans Gispert, el modifica i bàsicament queda com tal qual les línies que van tenir posteriorment. És a dir, Manacor s'accedeix a través d'Índia, Sineu i Petra. I després s'inaugura la primera línia del ferrocarril de Mallorca l'any 1875, que és la línia Palma-Índia. He volgut posar aquest test d'en Charles Tull Bidwell. En Bidwell era el cònsol de la majestat britànica a Palma i va ser un gran amic de Eusebi Estada. Gràcies a això, en aquesta amistat, Eusebi Estada se'n va a prendre mostra a Anglaterra. I en Bidwell escriu aquest comentari el dia de l'inauguració del primer tren de Mallorca, entre Palma i Inca, hi havia gent que deia això. Acabada la cerimònia religiosa, els capellans i senyors s'asseieren molt d'ells per primera vegada en un vagó de tren. Però què fan tots aquests capellans? Demanava innocentment un d'aquests curiosos que no havia estat convidat. Van a donar la solució a morts i ferits. I els metges també hi van, i van per curar mutilats. És a dir, el tren, el ferrocarril, jo sempre he dit que també va suposar un canvi de mentalitat. Jo no sé si vosaltres vos passa, ara podríem treure tots el mòbil i telefonar a la Xina. Quants de vosaltres me sap explicar com funciona realment un mòbil? Jo sé que funciona per ones i no sé què, però realment comprenem com funciona un mòbil, el xip d'un ordenador, un covet d'anar a la lluna o un satèl·lit, no sé quin. Clar, nosaltres, és evident, per pur empirisme això funciona, si jo ara telefono a la Xina, xerraré amb un xina o amb una xina, però no sé com funciona això, m'estiapa, no ho entenc. En aquell moment, quan se va inaugurar el ferrocarril, la incomprensió de com funcionava allò era manifesta. Fins en aquell moment, més o manco, tots els jocs majors, era fàcilment comprensible com funcionava. És a dir, una arada s'havia vist la mola d'estirava, un molí s'havia vist funcionava un sovent, que el moviment se transmetia per un eix i que allà tenia un molí. Bueno, més o manco era intel·ligible. Però a partir del moment en què neix el ferrocarril, la revolució industrial, neix una nova era, que és l'era tecnològica. I jo dic que el primer nou entenc segurament se deia dir en el ferrocarril. La gent mirava davall les rodes de la locomotora a veure on hi havia els cavalls. I compten les cròniques que hi havia gent un poc més espavilada que deia, hòstia, això funciona en carbó. I n'hi havia altres que deien, però jo cada vespre quan el carbó s'esteu fa panxes i no he vist mai que per testi córrer. No ho entenc. És a dir, el que nosaltres ara tenim tan incorporat que deien, no ho entenc. A partir d'aquest moment va ser també un trencament, un canvi de mentalitat. Bé, el ferrocarril se va desenvolupant i Mallorca va tenir fins a 281 quilòmetres de línia. Pot passar, Sebastià? Quines van ser aquestes línies? L'any 75 s'inaugura Palma-Inca, en el 78 Sa Pobla, en el 79 Manacor, 97 Felanitx, la línia de Felanitx partia de Santa Maria, l'any 12 la de Solla, Santanyí l'any 17, Manacor l'any 21 i l'any 31 el túnel d'Esport i la via doble entre Palma i Índia. Això va ser fonamental per l'economia de Mallorca. Si bé anteriorment, aquí no figura, però l'any 77 hi ha una línia que connecta la plaça d'Espanya en suport, en superfície. Passa per davant dels instituts, baixa per la Ram, l'Esport i se'n va allà per fer un esport. Bé, aquí el mapa el vos heu d'imaginar un poc, això és Mallorca, i fixeu-vos que les línies és com un arbre. A on van a parar totes? A Palma.
i concretament un punt de Palma, un esport de Palma. Eh? És a dir, això el que mos diu és que el sentit originari de la implantació del ferrocarril a Mallorca va ser sobretot el transport de mercaderies, no tant el transport de persones, sinó el transport de mercaderies. I on van aparar aquestes mercaderies? En el port de Palma, això és el port de Palma. Eh? Hi havia tot un circuit, és a dir, tenim l'estació de Palma, la plaça d'Espanya, el túnel que travessa tota la ciutat antiga, diguéssim, el centre de la plaça de l'Olivar, plaça Major, cap a el port de la mar. I en el port de la mar, que en aquell moment, fins en aquell moment havia estat aigua, la mar, utilitzen tots els enterrats que han tret de buidar el túnel per fer una plataforma i una platja de vies. No? I llavors va fins a en els molls del port de Palma. Aquí teniu el primer traçat en vermell, no? El traçat en superfície, i després, l'any 31, hi havia moltes queixes de que sentien grony massa ports, això surt de les cròniques, no queda més remoll que treure el tren de dins la ciutat i fer el túnel de la plaça d'Espanya fins a l'esport. No? Aquest túnel, vull dir, que ara ja ensenyau l'aparcament de la plaça Major, no presteix la planta aquesta, quan t'entres que puges un pollet, a l'enfront veureu que hi ha com un parell de forats a la paret. I si goitau hi ha el túnel, allà veureu el túnel. Bé, a part d'això, les línies de Mallorca van tenir 40 estacions, van passar, s'estia, 17 túnels. Bàsicament, els túnels se situen a la línia de Solla, perquè la resta, aquí a la línia d'Artant, tenim 3, 1, 2, 3, és a dir, que eren traçats bastant dolços, no varen de menester cap gran... grans túnels i grans complicacions a l'hora de fer-les. 7 viaductes, aquestes és de les 7 botges, és la línia de Santaní. Si no l'heu vist, vos recomano un dia no, perquè és preciós. I 39 locomotores, 39 locomotores de vapor. I aquí, que sempre mos la deixem en xerrades tren, varen tenir 40, pràcticament 50 quilòmetres de línies de tramvia, que va ser fonamental pel transport i per la mobilitat de la ciutat de Palma. Aquí hi ha una foto del tramvia de Cavalls, posteriorment se va electrificar, i bueno, això és una de les primeres fotos del tramvia de Palma. Hi ha curiositats, com per exemple la costa de Conqueridor, si puja de la ram d'Esborn cap a... cap al Parlament, clar, hi anaven amb les mules, i, però clar, aquella costa era massa feixulla. I tenien una mula, quan començava la costa, que l'enganxaven en el tramvia per ajudar a pujar el tramvia. I quan el tramvia havia pujat la costa, desenganxaven la mula, li pegaven dos tapes les anques, i la mula tota sola teixant el xano, se'n tornava a baix i esperava el proper tramvia davall d'un arbre. I d'aquesta manera anaven fent. I hi va haver també, important, 14 ferrocarrils industrials, dos d'ells a Eivissa, set salines d'Eivissa i Formentera. Després veurem la importància que va tenir aquí el tren, també per tot el tema de mercaderies. Bé, i arribam a una conclusió precipitada, perquè després intentarem verificar que el ferrocarril també canvia a Mallorca, ben igual que vaig enviar a la resta d'Europa. Mireu aquest test. El xarro de foig, allò que mos alliberarà d'engronçades de diligència, d'aixecar-nos a les 3 de la matinada i passar 3 hores de fred de peus a l'hivern i altres tantes de pols i calor en l'estiu, allò que esborrarà del mapa aquestes muntanyes que mos ofeien i que mos tenen desterrat a la resta de Mallorca. Això va sortir publicat a una revista de Solla l'any 1904, ja il·lusionats per la nova línia que uniria Palma i Solla. És a dir, torna a mi, la concepció d'aïllament, d'incapacitat de moure's d'un costat a l'altre, aquí a Mallorca era més que palesa.
Fixeu-vos amb això, són dades molt interessants. Això són densitats, és a dir, mirem els quilòmetres de línia per quilòmetre quadrat de territori. A Gran Bretanya, que va ser puesto on hi va haver més densitat ferroviari, 0,15 quilòmetres per quilòmetre quadrat. Alemanya, 0,09 quilòmetres per quilòmetre quadrat. I França, 0,06. Mireu Mallorca. 0,07. Part damunt de França, pràcticament és el mateix nivell d'Alemanya i la meitat de la Gran Bretanya. I el doble que la mitjana espanyola i quasi el doble que la mitjana de Catalunya. Catalunya 0,04, Espanya 0,03. Per tant, això ja mos comença a dir que Mallorca va ser un dels llocs on l'impacte del ferrocarril va ser més gran. Fixeu-vos amb aquestes altres dades. Passatgers. A l'any 75, 361.000. A l'any 21, que és quan se desenvolupa tota la xarxa, que se construeix la línia entre Manacor i Artà, que va ser la darrera, 1 milió. I l'any 42, que va ser l'any on se van dur més passatgers, 2 milions, més de 2 milions. Se multiplica per 5,6 respecte a l'any 1875. Però no recordeu les dades que veien de Gran Bretanya? Tones de mercaderia, 82.000 a l'any 1893, l'any 31, que és quan s'obri el túnel d'esport, 192.000, i l'any 46, 290.000. Se multiplica per 3,5 la quantitat de mercaderia que se va traginar l'any 93. Imagineu tot això a banda de el tren, que s'hagués de traginar en carros. Feia la traslació, és a dir, intentar traslladar aquestes dades a quan només hi havia carros. I sou conscients de l'impacte que va tenir això sobre l'economia de Mallorca? Si ho mirem per viatgers any, és a dir, dividim el número de viatgers que hi va haver durant aquests 4 anys per la població de fet que hi havia a Mallorca. L'any 75, que s'obre la primera línia, 1,57 viatges per persona i any. L'any 21, que ja tenim tota la xarxa activada, 3,75. I l'any 42, 6,22. Multiplicant per 4 el número de viatges per persona que teníem l'any 1875. Ja és res. No? Si antes anàvem a veure la padrina de Palma un pitx, ara hi anem 6 pitx cada any. Devia estar contenta. Pot passar, Sebastià. La que vos comentava dels tramvies. He volgut posar aquesta comparativa. L'any 38, Palma té 114.000 habitants, 114.400, i el tramvia permet fer 14 milions de viatges any. Per tant, cada persona, cada ciutadà de Palma, fa 122 viatges cada any. Mireu dades de CMT, que va ser la successora dels tramvies. L'any 17, és a dir, fa 2 anys, Palma té 440.000 habitants, 40 milions de viatges, 92 viatges habitant. Ha baixat un 25%. Es veu que molt de viatges actualment se fan en cotxe. Per tant, això és un element que hem de tenir en compte. I que, clar, CMT també es veu que té moltes més línies que les línies de tramvia hi havia. Però fixeu-vos, aquell tramvia que circulava, que aquí veus una foto, lo vitals que eren per la ciutat de Palma. I este no de vagues, això és una dada interessantíssima, han dit que el ferrocarril té un impacte molt gros a la indústria i que permet el desenvolupament industrial. A Palma, a l'any 1900, un 22% de la població se dedicava a la indústria. Només hi havia 4 llocs a Espanya que superaven aquesta xifra. País Basc,
Barcelona i Madrid. El quart ja era Palma. Si miram les dades de les Illes Balears, són un poc més baixes, que era un 17%, però no m'ha desterrat ja d'una punyetera ballada aquesta idea que eren morts de fam fins a arribar al turisme. Això és fals, absolutament. Me permetreu que faci un petit parèntesis per destacar la importància industrial i torna-la a lligar en el ferrocarril que va tenir Palma. Identifiqueu aquesta foto? Això és una foto aèria de Palma, no té més història. Mireu el gest històric, això és una recreació, ja ha fet un gràfic, ja ha fet en Ramon Molina, és un dels principals estudiosos de tot el tema industrial aquí a Balears. Mireu el gest històric que estava delimitat per les murades. Aquesta línia així com a punxarruda, eren les murades. Bé, hi havia una norma militar que impedia construir a prop de les murades. Hi havia tres corones. La primera de 400 metres, la segona de 400 metres, veus aquí, zona de 400 metres, zona de 800 metres i la tercera zona de 400 metres més, que entre totes sumen 1.250 metres. Bé, el que deien els militars és, a la primera zona no s'hi pot construir res. A la segona zona de 800 metres s'hi poden construir edificis de ferro i fusta, però res de pedra. I a la tercera zona poden ser de pedra, però han de ser senzills. Un moment donat s'han de poder bullar perquè ja és de guerra. Però això va condicionar molt el desenvolupament de la ciutat. L'any 1902, amb un gran amb una petició popular molt forta, se tomen les murades, perquè les cròniques de l'època els anomenen com una cadena de pedra, una cadena de pedra que ho feia la ciutat. I això afecta molt en el desenvolupament urbà de Palma i, per tant, en el desenvolupament industrial. Per tant, degut a això, hi ha altres, pot passar, hi ha altres zones que se desenvolupen en fora de Palma. Veus tota aquesta corona que està en blanc, diguéssim, que és aquesta corona de protecció militar. Hi ha, diguéssim, Santa Catalina, que a partir de l'any 1850 aproximadament se comença a desenvolupar, la Soledat, els Hostalets i Llanquiapes. Però aquí és on s'hi van posant les distintes indústries que apareixen en aquell moment. No se poden posar a dins la ciutat, a dins el centre històric, i no se poden posar a tota aquesta zona que el militar no ho permeten. Se van posant en aquestes zones i a dues zones més. La primera, a la zona d'Espont d'Inca, que ja m'on surt de Palma, per desprestigiar Marratxí, i l'altra a tota la zona de recorregut que realitza el tren cap a l'esport de Palma en superfície. I una tercera zona, podries passar, que aquí veus aquestes zones assenyalades, diguéssim, l'estació del tren, junt de vores les morades, en tota aquesta zona, en el desenvolupament de l'Eixample d'en Calvet, a Palma, a tota aquesta zona d'aquí, s'hi van situant tota una sèrie d'indústries. Per tant, impacte del tren, o, diguéssim, simbiosi del tren entre l'indústria i el que és el propi transport ferroviari, que utilitzen el transport ferroviari per dur totes les mercaderies en el port de Palma. I on situen tot això? A la zona de les estacions i a la zona de l'Espont d'Inca, allà la fertilitzadora, Harinera Balear, bé, tota una sèrie, i diguéssim, en el recorregut que realitza el tren entre la plaça d'Espanya i el port de Palma. Per tant, aquí ja tornem a trobar les simbiosis entre el tren i l'indústria. I no només aquí, sinó hi va haver xerrelladors industrials a la Pobla, xerrelladors industrials a Falanitx en el sindicat, aquí a Manacor també n'hi havia un. En fi, com a la resta d'Europa, el ferrocarril va permetre el desenvolupament industrial de Mallorca. Bé, arribem a una nova etapa, que és la modernització dels 50, dels anys 50. Fins en aquell moment havien circulat per les línies mallorquines locomotores de vapor.
a partir d'aquest moment, dels anys 50, EFE, després veurem què és EFE, intenta modernitzar les línies. I el que fa és acollir-se a un pla de... a un pla de modernització que va fer l'Estat l'any 53 perquè les companyies petites de ferrocarrils econòmics poguessin modernitzar les seves flotes, perquè ja veia que allò ja anava de pot de rota batuda. No? Per tant, en els anys 50 se modernitzen els diombutons de la fotografia anterior, se compren els ferrostals a Alemanya, i se duen quatre locomotores creuçot, com aquestes, de fabricació francesa, que permeten millorar el confort dels viatges en ferrocarril. Bé, si vols per això ara farem una petita estació i destensarem un poig, després d'aquestes dades que crec que l'altre moment poden arribar a ser farragoses, i anirem aquí, sense moure't molt, però anirem aquí prop per a 60 anys o 70 anys enrere. Bon son, això. No ho sé exactament, però devia ser final de 60, 70, per aquí. No? He triat aquest vídeo, bé, primera perquè és de Manacor, segona perquè m'ho du molt bon record, jo ja de dissabte anava amb la padrina a esperar el tren, fins a l'any 77 el van llevar, i ja ara tenen records borrosos de veure que posaven les tedones, de veure partir el tren, i bé, com si l'he trobat que era un bon document. No? Però també l'he posat per iniciar una nova etapa que he titulat la decadència. El que dèiem, el ferrocarril va tenir importància perquè va permetre que una nova manera, una nova economia industrial se pogués desenvolupar. Quan aquesta economia industrial se'n va a baix, apareix una nova època, que és l'època dels serveis, del turisme, i el ferrocarril perd sentit. I deixa de tenir sentit en molts aspectes. Eh? I quan que deixa de tenir sentit, no se sap modernitzar. No dic que no pogués continuar tenint sentit. Dic que en aquest moment deixa de tenir sentit perquè no se modernitza, no s'adecuen les línies a la demanda de real de la població en aquest moment, i comença... a la llaura. Mireu aquest test de l'Assemblea Provincial de Turisme de l'any 70. El planteamiento futuro de los ferrocarriles de Baleares no puede ser otro que el de prescindir por completo del transporte ferroviario y pensar en el cierre de las instalaciones que existen en la actualidad. Això era el concepte i la percepció que se tenia del tren en aquella època. No? Degut en això, l'Euroconsell, la línia de l'Euroconsell, que era una línia molt petiteta, que unia l'actual estació de l'Euroconsell, passant quan anàvem a tren fins a l'Euro, ja se tanca l'any 35, però bueno, la veritat és que aquesta línia va tenir molt poca sort, pobreta. I l'any 51, la Junta d'Accionistes ja diu que des d'este momento la compañía no se considera con medios propios bastantes para continuar con la explotación. Per tant, se demana auxili a l'Estat i arriba EFE. EFE era Explotación de Ferrocarriles por el Estado. Que se fa càrrec
juntament amb moltes altres línies econòmiques de via estreta de la península, se fa ja ret del ferrocarril de Mallorca. Un segon, Sebastià, si vols. Aquí recordem que, això m'ho he votat, no s'ha vist ara quan els projectes de línia, ell té molt clar que el ferrocarril s'ha de sostenir per ell mateix i que no ha de menester el subsidi de l'Estat. Per tant, amb això aconsegueix dues coses. Un, que no hi ha limitació en quant a concessió. Per tant, això ja mos separa de l'exercici concepte clàssic amb l'ascensor de ferrocarril. No hi ha concessió de l'Estat i no té subvenció. I a més no té límit temporal. Les concessions se solien donar per 99 anys, no té límit temporal. Per tant, en aquest moment, EFE no pot restitar ja concessió perquè no ha estat donada mai. Per tant, l'únic que fa és assumir la companyia amb totes les pèrdues i intentar modernitzar-la mínimament, perquè la intenció real que van tenir en tot moment va ser, aquí se veu, tancament de línies. EFE després se converteix en FEBE, posteriorment. A l'any 64 se tanca la línia de Santanyí, a l'any 65 se tanca el túnel d'Esport. Per tant, tancat el túnel d'Esport, setllaven les mercaderies i setllaven sentit primigeni d'estret. Deixa de tenir sentit. El Mancos que havia tingut fins en aquest moment. L'any 67 se tanca la línia de Felanitx i l'any 77, tots ho recordem, se tanca la de Bertà. I l'any 81 la de la Pobla. I fixeu vos en això, que amb aquest fulletó, això eren uns fulletons que se repartien per Solla perquè se volia tancar el tren de Solla també. I utilitzar el túnel sí, tren no, per carretera. Se volia adequar el túnel, això era l'any 67, se volia adequar el túnel del tren com a túnel de carretera, tancar el tren, perquè era una cosa obsoleta que ja no servia per res. És a dir, a l'Ocadella s'assembleja de turisme, que s'havien de tancar totes les instal·lacions ferroviàries, inclús el tren de Solla, i ara mos pegarien tot pastet d'haver tancat el tren de Solla. I que vam aquesta etapa amb una foto del dia 4 de març del 64, això va ser el darrer viatge de la línia de Santanyí. Va ser l'única línia que va tenir contestació popular, hi va haver manifestacions, hi va haver crits i renou, però així i tot se va desmantelar tota, se va desfer tota la via, actualment ja no queda res, queda un bòssim de traça, però se van tornar a vendre els terrenys, amb la qual cosa ja no queda res. Bé, i entrem a la darrera etapa, que és la Renaixença. La Renaixença, pot passar, Sebastià, que comença l'any 94 amb el traspàs de competències de ferroviaris de l'Estat a Balears. Se crea Serveis Ferroviaris de Mallorca, a l'any 2000 se reobri la Pobla, a l'any 2003 se reobri s'obri Manacor, a l'any 2007 se fa el metro de Suïp, això no en xerrarem, aquí amb una etat de venidesa meva, que me disculpareu, he parat que l'any 2008 se va crear Ferrocaip per la preservació del patrimoni ferroviari, modestament, per no treure aquest capritxo. L'any 2011 s'electrifica Palma-Inca i l'any 2018 s'electrifica Manacor i la Pobla. I de moment som aquí. Bé, i arribat en aquest punt, la pregunta és, tot aquest patrimoni que mos queda, tots aquests elements patrimonials del ferrocarril que mos queda, i sobretot, el valor que té el ferrocarril per la nostra història, val la pena preservar-lo? I si val la pena preservar-lo, com l'hem de transmetre? Ferrocaip, des del primer moment, la que ha volgut és que tot això se pugui transmetre, se pugui donar a conèixer a les generacions futures a partir d'un museu, és a dir, un espai on se preservi tot el patrimoni i a més se posi aquest patrimoni a disposició dels seus vertaders propietaris, que som tots.
I d'aquesta manera podem explicar tot el que jo vos he explicat avui, més ben explicat, però podem explicar tot això perquè no perdíem aquesta consciència de la importància que va tenir el ferrocarril per Europa i per Mallorca. Vàrem plantejar un projecte i aquest projecte va ser aprovat per la Comissió de l'Impost Turístic l'any 2016 i l'any 2018 no s'havia gastat un cèntim i el propi govern que va, se va concedir el projecte va renunciar al projecte. La qual cosa, de moment, no deixa de ser això, un projecte i moltes il·lusions que han estat bastant malmenades per, i no sabem molt bé el motiu. Bé, mireu, jo vos convido a venir a Sant Carriós darrer dissabte de mes per poder veure tot això. Però bé, de moment ho veurem en foto. Allà a Sant Carriós hi ha tot aquest patrimoni. Hi ha una de les joies de la corona, és aquest cotxet d'aquí. Això és un furgó correu. Un furgó correu construït l'any 1874 a Swansea, a Anglaterra, i que va ser un dels primers cotxes que van venir a Mallorca per cobrir la línia de Palma a la Índia. Ara està restaurat i preservat a Sant Carrió. És un furgó correu, sense dubte, el més antic d'Espanya i el més antic d'Europa preservat. Tenim altres cotxes, com bueno, la locomotora Ferrotrade, un furgó de mercaderies, un cotxe de viatgers, el Brown Marshall, que es té la foto demà esquerra, un Carde, que és un altre model de cotxe que estigava aquí a... Cotxes me refereix que es transporten viatgers, vagons transporten mercaderies. La locomotora Ferrotrade, que va ser del tren de Solla, va passar a Sebastià. Una màquina de vapor, que aquesta no va circular mai per aquí, per Mallorca, perquè d'aquelles 39 que teníem, vos volia posar una foto i jo m'he descuidat de com desballestava, com feien bocins les màquines de vapor a l'estació de Palma en els anys 60. No en varen deixar ni una. El més semblant d'una màquina de vapor mallorquina que tenim són les tapadores d'esclavellaran de Palma. Que diuen que els van utilitzar el ferro de les locomotores per fer tapadores de clavellaran. Per tant, com que aquí a Mallorca no se'n va preservar cap, nosaltres pensam que, com europeus que som, també podem i volen col·laborar en preservar el patrimoni ferroviari europeu. I a més, pensam que el valor simbòlic que té la màquina és el mateix que si en preservàssim una de mallorquina. Per tant, en varen donar de fora. La locomotora Batignol, que va arribar a Mallorca l'any 81, una màquina dièsel, que també està preservada i funciona, la feim anar amb vant enrere els dissabtes. Dos cotxes construïts a Nàpols l'any 31, que tampoc han circulat mai per aquí, però per aquest mateix criteri d'ajudar a preservar el patrimoni nostre, europeu, considerant que els havíem de preservar. És la locomotora Ferrotrade, que és una locomotora de l'any 68, que va circular per la línia de Solla fins a l'any 90 i pico. I un automotor Womack i un cotxe Womack construïts a Alemanya entre l'any 27 i l'any 29. El groc va arribar a Palma l'any 81 perquè s'ha convertit en un vagó de vies i obres. També està restaurat i en fi, és un dels... Bé, i en tot això què volíem fer? Jo sempre he dit que el que volíem fer era posar els primers 4 quilòmetres de línia del futur tren de Bonacorta. Volíem posar 4 quilòmetres de línia entre Sant Carrió i Sant Llorenç, complementari la Via Verda, perquè permetés que tot aquest patrimoni que ara vos he mostrat en fotos, així un poc aviat, pogués circular entre Sant Carrió i Sant Llorenç. I que el museu no només fos un museu mort, sinó un museu viu. Un museu de quadres, si nosaltres penjàvem un quadre a la paret, compleix perfectament la seva missió, perquè està creat per ser penjat a la paret. Però un museu ferroviari, el ferrocarril, està fet per moure-se. Si volem un bon museu i volem que la gent percebi i senti com se viatjava en aquell moment, ha de ser un museu viu, és a dir, ha de bon tren que se mogui. Per tant, diguéssim, aquesta línia blava seria la línia ferroviària
i aquesta línia de taronja, el desplaçament de la via verda just en el costat, perfectament compatible, i d'aquesta manera no espanyava ni la via verda ni hi permetíem que s'implantés 4 quilòmetres de línia en aquest espai. El concepte era aquest, això és una foto d'un tren històric d'Alemanya, que tenen una camina al costat i un tren que passa perfectament just de l'hora. I podíem orientar aquest projecte primer en el públic local, en el públic turístic i en el públic en edat escolar. Tenir un projecte, diguéssim, dins el projecte museològic, tenir aquesta triple orientació. I a més, ho deia en Sebastià a la presentació, jo estic molt vinculat a tot el tema del món de la salut mental, i el que volíem, no només estar de llevant, sinó les altres entitats de salut mental, era que aquest projecte generés lloc de feina per a persones amb problemes de salut mental. Vam fer un pla de negoci, i després vos en xerraré, un estudi de demanda, i se preveia la creació de 9 llocs de treball per a persones amb discapacitat. És a dir, volíem que aquest projecte tingués també una vessant social molt forta i que fos definitòria d'aquest museu. Com volíem fer arribar tot aquest patrimoni que ja no hi ha? Totes aquelles locomotores que se desballestaven en els anys 60 a l'estació de Palma, a través d'aquesta tecnologia de realitat virtual i augmentada, que ens permet fàcilment poder captar, poder copsar d'una forma pràcticament amb una sensació de realitat enorme, alguna cosa que ja no hi ha. Per tant, volíem transportar en el temps tot aquest patrimoni en el museu a través de realitat virtual i augmentada. Vàrem fer un estudi de demanda, a través va fer una empresa especialitzada amb enquestes en el sector turístic, en el sector escolar, se preveien 87.000 visites anuals, estimant que a la comarca s'hi llotgen anualment 1.167.000 turistes, que en aquesta comarca hi ha 78.000 persones i població d'edat escolar Mallorca 106.000. No? Per tant, això, a través de tot un estudi de mercat, un estudi de gestió, etc., que seria molt complicat explicar, demostrava que era un projecte sostenible en el futur. Perquè va de convèncer l'administració, els explicàvem que Gran Bretanya, que estima molt el seu patrimoni industrial, varen fer un estudi, i varen conformar una comissió en el Parlament Britànic per estudiar el fenomen dels trens històrics, perquè allà n'hi ha moltíssims, i té un impacte en la economia increïble. I van muntar una comissió per estudiar aquest impacte. I van demostrar que per cada euro que la gent gasta un tren històric, en gasta 2,7 en el territori. I els francesos, a través de Sunecto, que és una associació d'explotació de trens històrics, deien que per cada euro que la gent dels francesos gasten en el tren, en gasten un en el territori. És a dir, imagineu l'impacte que això hagués pogut tenir a la zona de Sant Xavier de Sant Llorenç. Bé, i acabam amb aquesta imatge, de dia 21 de maig del 21, el dia que se va inaugurar el tren de Manacor a Artà. És un dia que en aquell moment va ser feliç, que va ser de festa, i que, bé, de moment, no sé si un altre, no sé quan, si un dia arriba, se pugui repetir o no aquesta data. Bé, moltes gràcies, i us he contat quasi tot el que sabies, és a dir, no sé si hi ha una cosa més, però si teniu preguntes o teniu qualsevol comentari a fer, encantat.